Només en pot moure un. M'ha dit que era molt senzill. Estic segura que no li sap tant de greu. Un només pot arribar a la veritat si abans no dona res per cert. Vostè ens necessita. Així que ara deixaré de tractar-lo amablement. Però vostès què hi guanyen si jo responc malament a totes les preguntes? A veure, però... ell sap que l'estem veient? Ja n'hi ha prou. Què fa? No s'ho esperava, eh? No ho sap tot de mi. No torni a fer l'idiota.